Què has vist? Mira, una masia. I no sembla destruïda. Anem-hi. Mira, aquí hi havia un hort. I deu haver aigua. Didac! Didac! Gairebé no està destruïda. Hi ha moltes coses i no he vist cap mort. N'estàs segur? Què et sembla? Molt bé. Quin rebost, eh? Vine. Tindrem roba. Aquell llit no és com el de la cova, eh? Com m'he aprimat. Jo he crescut, oi, Alba? Un tractor! Un dia el posaré en marxa, ja veuràs. Sí. Hi ha benzina. Mira, hi ha aquí una llanterna. Funciona! Va, no la gastis, que potser la necessitarem. T'agrada? Sí, és molt bo. Jo crec que en el rebost n'hi ha per més d'un any. Deia, si t'agradava la masia. Ah, sí, molt. Demà anirem a buscar el que queda. I ens quedarem a viure aquí? No dius que t'agrada? Sí, m'agrada. T'agrada? Sí, m'agrada. I a tu, t'agrada? M'agrada. Vina, corre, Dina, no la deixis!
de fer cada dia? Cada dia. A l'hivern també? A l'hivern també. Però si ens dutxem a l'hivern, quedarem congelats. No, home, a l'hivern. Farem una dutxa dintre de casa per no passar fred. Això sí que hem de fer. Què hem de fer? Cada dia ens marcarem unes feines que no deixarem de fer mai. No t'entenc. Que cada dia ens marcarem una obligació. Dutxar-se, ja ho veig. Dutxar-se i estudiar, per exemple. Vinga, remullar-te. Ai, que és freda. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Vinga, remullar-te tu. Com més salut tinguem i més coses sabrem, més en podrem ensenyar als nostres fills. Òndia, així que quan tu vas dir que tu i jo tindríem fills, era de debò. Esclar. Si no els tenim nosaltres, qui els tindrà, eh? Tu creus que estem sols? No ho sé. A vegades voldria que sí, i a vegades voldria que no. A mi em sembla que voldria que sí.